començar. Moltes gràcies per assistir. Està molt bé, que hi heu vengut tots. I per presentar aquest festival, que antes de començar m'agradaria dir que ha estat un somni tota la vida meva de poder fer un festival aquí al municipi que me va acollir quan vaig venir. I donar infinites gràcies a l'Ajuntament i al Gran Hotel Cap Vermell per el recolzament absolut incondicional que m'ha donat des del primer minut per fer aquest event. No van dubtar ni un segon. I amb el cap que ho tenia jo en el cap i les dues cames van poder començar a caminar. I també gràcies a totes les empreses que han col·laborat per fer que l'event sigui possible, a part de l'Ajuntament i l'Hotel Cap Vermell. Esperem que sigui un event per quedar-se, que ha arribat per quedar-se i que el tinguem per molts anys. No sé si l'Hotel Cap Vermell... Sí. Des de l'UQ Cap Vermell estem molt contents de formar part d'aquest projecte i donar-li vida, ja que des que vàrem començar a organitzar-lo en Bon Jordi, la nostra idea era que perduri al llarg dels anys. Perquè pensam que això pot ajudar a desestacionalitzar la nostra zona i allargar la temporada. I esperam que la gent, tant turista com local, vulgui formar part d'aquesta nova tradició de veïna. Gràcies. Jo tenc molts coses que hi ha. Vale. L'event serà del dia 23, dimecres, fins diumenge, dia 27. I tenim 20 participants, hi ha més de 12 nacionalitats. Dels 20 participants hi ha 7 pilots femenins, que això és molt raro, normalment els festivals de globus, no els de 40 globus, n'hi ha 2 femenines, però en tenim 7 de 20 d'aquí. I a Alemanya, França, Eslovàquia, Lituània, Polònia, venen de tota Europa a volar aquí a disfrutar aquests dies. Tenim 4 globoformes, tenim una granota, la cara d'un nin, un coete, i un globo d'època, el Montgolfier, que estaran volant aquests dies pel municipi de Capdepera. Els moments estel·lars són el dimecres 23 i el diumenge 27, obertura i cloenda de l'esdeveniment a les 5 de la tarda, que són els captius nocturns. És una cosa que és visualment per al públic és bestial, és un espectacle de llums i de colors que és inolvidable i que esperem que ens vulgui molta gent, tant de Silla com de fora, que és la idea, que amb el temps vengui també molta gent de fora. Els restes dels dies volarà a les 8 del matí i a les 6 del capvespre. Se recomanarà a la gent per veure els globus volar que puguin venir a Capdepera, que vagin al castell o que vagin al polígono, que són llocs on els globus estaran volant, perquè tots els vols se faran aquí al municipi de Capdepera. Vull seguir amb el... El pla, la planificació d'aquest event és molt diferent d'altres eventos de globus. Volem que sigui la festa dels globus, però també volem que sigui el festival dels medis, els medis de comunicació. Com ho fem això? En lloc d'omplir els globus de passatgers, estaran tots els medis convidats. Tenim televisió, tenim premsa, tenim ràdios i tenim una decena d'influencers de lo millor que hi ha aquí a Silla, a Espanya i a Europa. Aquesta gent estaran aquí durant aquests dies volant, faran promoció del municipi, de l'hotel que ens suporta i de l'Ajuntament. I també, evidentment, dels vols en globus. Però la idea és fer una promoció brutal del municipi, que Capdepera i Clarejada durant aquests dies tothom sàpiga on està, en tot el món. Fer-lo viral, fer-lo trending topic, que s'enteri tothom on està Clarejada i Capdepera. Vos dic per damunt la llista d'influencers que tenim, que són d'un nivell altíssim, i estaran dins els globus volant cada dia, vull dir, podem arribar a una gentada. Lea Buat, des de França, té uns 150.000 seguidors. Marina Comes, és nacional, té uns 300.000. Glòria Montserrat, és local. Melissa Pinto té més d'un milió, és una influencer nacional. Jana Sisi és una presentadora de televisió alemana, que també és influencer i té uns 200.000 seguidors. Marina Cerezo, tens 400.000. Hello Emily és una australiana que publica molt als Estats Units i també està convidada a venir, ens s'ha de confirmar en aquests dies. Té 1 milió de seguidors, 1.300.000. Two Are Here són locals, tenen 150.000. Dancing with Earth són francesos i tenen 120.000. Benny Boss és un especialista en festivals de globus, va a tots els festivals de globus d'Europa i els promociona en les redes socials i farà que venguin més globos vulguin venir a participar aquí al Festival de Capdepera. Raquel Beck
que és nacional, té 300.000 seguidors. Estem en contacte amb el Max Hasse, que és un influencer alemany que té 4 milions de seguidors. El que passa que Max justament tenia un altre evento en aquestes dates i el més probable és que no pugui venir, però té interès en venir. Vull dir que de cara al futur la idea és superar això i fer-ho. Més globos, més guapos, més globoformes i més influencers, que sigui un festival dels medis. I vos convidam a tots, a vosaltres també, a venir a volar aquests dies, perquè si viureu l'experiència des de dins i des de dalt, mai que seria, no? Des d'arriba. Vale? I les dates, doncs, com ha comentat la Maria, estan pensades en aquestes fetges precisament per desestacionar-se un poc, perquè no té cap sentit fer eventos a l'estiu quan està la silla petada de gent, fer-ho a final d'octubre, que aquí a la Rajada sempre estem del 15 al 30, que si els hotels estan a mitges, que si alguns tanquen, i hem d'arribar que amb el temps i en continuïtat, que ara ens dirà l'Antonio si continuem, pues fer que la gent acabi venguent ja no només de Palma o d'altres punts turístics de Mallorca com fan el Medieval o la Llepuga, sinó que venguin estrangers i que reservin aquestes dates per venir a Clarejada per passar aquests darrers 15 dies d'octubre. Per la meva part, bon dia, benvinguts i benvingudes. Estic molt contenta de poder fer la presentació d'aquesta primera edició de Silles Balears Balloon Festival, que se celebrarà en el municipi del dia 23 d'octubre al dia 27. Aquest esdeveniment m'ha fet l'oportunitat de poder conèixer el nostre municipi d'una manera diferent. Conèixer el municipi pel nostre pastel i veure-lo amb una decoració molt distinta i diferent de la que estem acostumats i sobretot única a les Illes Balears fins ara. El festival comptarà amb la participació de 20 pilots diferents, de diferents nacionalitats, i que vendrà d'arreu del món. Això el que convertirà el municipi en l'epicentre del manco d'aquests pilots que venen, farà que el Cap de Pere sigui un poc el més conegut arreu del món. Vull aprofitar per recordar-vos les diferents activitats que se duran a terme. Hi haurà el Captiu Nocturn, que és una oportunitat per veure un festival de llums i colors, com ha dit en Jordi, a més dels vols lliures. Jo personalment quan veig dos globus volar, ara ja m'impressiona, així que crec que serà de veure 20 globus volar per damunt del nostre municipi. També vull destacar que, com han dit també ja, molt serveix per intentar mitigar la falta de gent que hi ha en aquest tancament de temporada i que farà que pugui disfrutar la gent de la nostra cultura, la nostra història, tota l'oferta complementària que té el municipi, que a vegades pateix un poc a final de temporada i podran disfrutar del nostre comerç local, de la nostra restauració i per descomptat dels paisatges, perquè el que venen aquesta gent és disfrutar del paisatge i que el fet que aquest esdeveniment es faci Cap de Pere i pugui seguir en un futur sigui possible. Vos anim a participar a tots, que vengueu a Cap de Pere, que vengueu a disfrutar d'aquests vols, tant el dematí com el capvespre tindreu l'oportunitat, haurà mínim un vol a les 8 i un vol a les 6 del capvespre, així que adaptat per tothom, anima a que vengueu, que disfruteu d'aquest esdeveniment i sobretot donar les gràcies a Ideval Olímpic per fer-ho possible i a Cap Vermell i a tota la resta d'empreses que han col·laborat i han incorporat seu darrere perquè aquest esdeveniment sigui una realitat. Gràcies. Sí, se nota que hi ha una pregunta que s'ha encat tu. Però bueno, hi ha una paella de menys, esteu convidats també. Vale. Fora micro. Quantes nacionalitats has dit que hi havia? Ah? 14 nacionalitats. Sí, 12. 12. I els catalans els compren. Fer aquest esdeveniment significa donar-nos a conèixer un poc a tot el món, perquè és una oportunitat a on venen pilots de tot el món, més de... Hi ha 20 globos volant al nostre municipi, que cada globo té pilot de diferent nacionalitat. I això és una oportunitat per donar-nos a conèixer per tot. Tant que coneguin la nostra història, cultura, els meravellosos paisatges que tenim, com també que disfrutin un poc de la nostra oferta complementària. Disfrutin de la gastronomia, el comerç local i una gran oportunitat. I quin dia et serà?
Aquest esdeveniment se duu des del dia 23 d'octubre fins al dia 27 d'octubre, on cada dia haurà un mínim de 2 vols, a més de diferents captius nocturns. Perfecte, gràcies.